Avui dia és la seu del rectorat de la UPC, però aquesta casa es va construir per ser la residència de la família Girona, una de les més adinerades de Barcelona al segle XIX. La finca original tenia unes 3 hectàrees de gran, per tant era bastant més gran. Part del campus, que ara diem nord, de la Politècnica, és part d'aquesta finca. La família Girona no li deia finca, li deia parque, perquè ells tenien un parque propi, amb el seu llac, la seva casa, les seves barquetes. El conjunt data de 1860, els jardins són d'estil romàntic i la façana de la casa principal és neoclàssica, una barreja d'estils que reflecteixen les tendències arquitectòniques del moment. Tots ells estaven en relació amb una peça que en aquells anys estava fent a Barcelona, que era la Ciutadella, i a la vegada tots dos amb els jardins de París del Baron Haussmann, que eren els models que es copiaven a tota Europa. Ja entrat al segle XX, la casa incorpora un altre element, la capella, que es construeix annexa a l'edifici principal. Després, diverses vicissituds, com la guerra, fan que arribi un altre tipus d'arquitectura lligada al règim, com és l'arquitectura feixista, i aquesta és la segona etapa de la vida de Torre Girona, amb la construcció de la seva capella central. Amb el temps, tant la casa com la capella van anar canviant d'usos. Primer es converteixen en una escola de monges i després, cap als anys 70, les dependències passen a ser de la UPC. La desacralització de la capella va ser un dels últims reials decrets que signa el general Franco abans de morir. Això va permetre ubicar-hi l'aula magna de la universitat i ara el superordinador Mare Nostrum. Just al davant de la façana de la capella s'hi ha col·locat la reproducció d'un cap olmeca. Amb una, podríem dir, reflexió final de que els nous déus dels mitjans de comunicació i de l'informàtica i de les noves transmissions de dades són els que es troben vetllats pels antics, no?, i pels clàssics.